Gràcies per vindre a tots. Ens invadeix la tristesa i el dolor en veure les atrocitats televisades i les notícies sobre l'horror que l'estat sionista d'Israel comet sobre un poble totalment famolenc, malalt i indefens. Semblava que no quedaven ja paraules més cruels i esquinçadores per a pronunciar com estes. Destrucció total d'hospitals, metrallament de civils famèlics quan busquen menjar, assassinant cooperants, periodistes, personal sanitari, fam extrema, greu desnutrició infantil, més de 100.000 morts a Gaza, la majoria dones i xiquets, neteja ètnica, crims de lesa humanitat, genocidi. Però davant un vocabulari saturat de perversitats, encara podem afegir més vileses al lèxic assassí, com invasió imminent, extermini total, massacre i holocaust de tot un poble. I tot aquest horror colpidor, perquè el colonialisme sionista aconseguisca el seu gran Israel cobert de sang palestina. Podem sentir que Gaza pot morir íntegrament davant el silenci demolidor dels nostres governants, davant la hipocresia dels que pronuncien el políticament correcte, però que no són capaços de fer gens significatiu en aquestes angoixants i dramàtiques circumstàncies. Un bloqueig total d'armament i bloqueig total econòmic a Israel, que va ser el que va aconseguir acabar amb l'apartheid a Sud-àfrica. No podem callar davant aquesta hipocresia mundial que permet continuar sense cap impediment i fins i tot amb total atreviment i insolència amb aquest genocidi ja denunciat per l'Acord Penal Internacional i amb Netanyahu posat en crida i captura. Exigim que es complisca la legalitat internacional, que es trenquen relacions amb Israel i que es prenguen mesures serioses d'una manera eficaç i feraç per acabar amb aquesta barbàrie inhumana. En Palestina, a més del sofriment atroç de tot un poble, ens juguem dues possibilitats: o establir les bases per a un futur global de pirates i matons on la vida humana no tinga més valor que el seu capritx, o aconseguir un planeta en pau, just i habitable, basat en el respecte als drets humans. Prendre consciència d'esta situació ens fa més forts i fortes. La solidaritat amb Palestina és imparable a tot el món. Stop genocidi. Visca Palestina! Visca! Visca Palestina lliure! Visca! Netanyahu assassí! Netanyahu asesino, cabrón! Moltes gràcies. Yeah.